Murprotec, empresa número 1 a Espanya i en Europa en eliminació definitiva d'humitats, patrocina l'oratge. Estem a les portes d'una ponentada de les bones, entre cometes, perquè les ponentades no porten res de bo així a la Comunitat Valenciana. Ahir ja notàvem com començava a deixar-se sentir el vent de ponent. Era fluix, era fresquet, era fins i tot agradable. Però en les últimes hores he notat com guanyava força. Ahir de vesprada el cel anava quedant ennuvolat. El matí va ser assolellat. Fins i tot a migdia va fer caloreta. Temperatures que ja es van apropar als 20 graus en punts de la costa i a les comarques més centrals. Les temperatures mínimes de la nit també han pujat. Les més baixetes han baixat només un peliu de 5 graus en zones del nord i de l'interior de Castelló i de València. A les zones més interiors d'Alacant trobem temperatures de 7, 8, 9 graus. També a l'interior de València, a la Prada i Requena, però ja a la resta de les comarques més centrals, temperatures de 10, 11, 12, 13 graus. I en punts de la costa ha hagut molts observatoris que no han baixat des 13, des 14, fins i tot dels 15 graus. Però avui un dia amb vents de ponent cada volta més forts, portant núvols des de l'interior cap a la costa, núvols més compactes amb el pas de les hores. Hi haurà moments que el cel estarà més trencat, que veurem més el sol, i a poqueta nit entraran núvols més compactes per punts de l'interior que fins i tot poden deixar ruixats de caràcter dèbil, en principi de poca importància, preferentment en punts de l'interior i quatre gotes a la costa. I destacar també les temperatures màximes, que avui tocaran els 24-25 graus tant a la costa com a les comarques més centrals. I en punts de l'interior, les temperatures més baixetes, de 18 i de 9 graus. 22-24 graus a les zones més interiors de València. També a les comarques més centrals de València, 25-26 graus. Per tant, un dia més que de primavera, un dia quasi d'estiu. Demà, un dia amb pas de núvols. Un dia amb núvols més compactes en zones de l'interior. Això sí, un descens tèrmic que notarem per la nit, però sobretot al centre del dia. A la costa, eixe vent de ponent, amb l'efecte foent fa que les temperatures fins i tot puguin aproximar-se als 18-19-20 graus a les zones més costaneres, sobretot a la meitat sud de la comunitat. A les comarques centrals 15-10 graus com a molt, i a les zones del nord i de l'interior temperatures al voltant o fins i tot un peliu per davall dels 10 graus. Dissabte, un dia més inestable, tan fred com divendres, o fins i tot amb temperatures a la baixa, perquè continuarà el descens tèrmic i poden tindre ruixats a les comarques de l'interior que poden deixar pluges dèbils i algun floc de neu al voltant de 900-1000 metres, sobretot a l'interior i nord de València, interior i nord de Castelló, més difícilment a Alacant, on la cota de neu fins i tot quedaria una miqueta més alta, per damunt dels 1000 metres. Diumenge es manté el ponent i pugen lleugerament les temperatures, 1 o 2 graus. I dilluns començarem la setmana molt atents a una nova borrasca que es despenjarà des de l'Atlàntic per la zona de Galícia, arribant a la zona oest, sud-oest de la península Ibèrica i avançant cap a nosaltres. Sembla que entre dimarts i dimecres podíem parlar de pluja general, així, a la Comunitat Valenciana.